¿Qué hacéis? ¿Qué hacéis? ¿Qué pasa? ¡No corráis, que no somos borregos! ¡No corráis, no corráis! Tivesse a solução, se calhar tinha fundado Estado unipessoal. Un dels problemes d'aquesta crisi és que s'ha negat repetidament. Era financera, però tot d'una ja no era només financera. Es va convertir en industrial, en crisi laboral, i després en crisi fiscal, i després en crisi dels governs i en crisi europea. Per tant, tota aquesta evolució de la crisi, el que en alguns articles hem anomenat la metamorfosi de la crisi, requeria un profund treball analític en temps real. I vet aquí com es va crear The Aftermath Network, o el grup del després, un grup d'intel·lectuals investigadors de primera línia. Ens trobem un cop l'any a Lisboa, investiguem i reflexionem. I he convidat persones destacades des d'un punt de vista intel·lectual, intel·lectuals independents, que no cobren ni dels banquers ni dels governs per fer aquesta feina. Nosaltres no pensem com els economistes típics i, de fet, no pensem com els sociòlegs clàssics. Nosaltres sortim de la norma i mirem d'innovar a partir de la necessitat d'entendre la crisi des de perspectives ben diferents. L'època del crèdit fàcil, l'època de viure endeutats i de disfrutar del moment, el carpe diem de l'economia s'ha acabat. Som el després del carpe diem. El després de la crisi. Recordo perfectament el dia que el Manuel Castells em va convidar a organitzar el grup. El vaig anar a veure a Los Angeles la primavera del 2009. I aleshores tothom... Les borses tenien moltes pèrdues i tothom tenia aquell neguit de em quedaré sense feina? Podré pagar les factures? I ell em va convidar a formar part d'un grup de persones per reflexionar sobre la crisi. I en aquells moments recordo que em va tranquil·litzar saber que hi hauria un grup de persones disposades a parlar i mirar d'entendre què passava. Em va afectar com a molta altra gent perquè se'n van ressentir els plans de pensions, els estalvis, etc. Van baixar els preus de l'habitatge i jo tinc una casa als Estats Units que val menys del que valia abans que el mercat immobiliari entrés en crisi. Per tant, personalment em va afectar. I llavors vaig decidir que havia de centrar els esforços a mirar d'entendre la crisi. Aquesta crisi no afecta només les agències de qualificació de riscos, ni Goldman Sachs, ni les grans empreses. Afecta la cultura i la societat. Tot just ara, 3 o 4 anys després de l'esclat de la crisi, els polítics comencen a entendre que seguint les regles del joc que dicten l'FMI, la Unió Europea i el Banc Central Europeu, no n'hi haurà prou per arreglar la situació. El remei que proposen per curar la malaltia està matant el pacient. El 2007-2008,
Semblava que la crisi només era de la City de Londres o de Wall Street. Tot era molt estrany, era molt... La gent no entenia què passava perquè es parlava d'uns productes financers molt curiosos, dels quals ningú no havia sentit a parlar mai. Permutes d'incompliment creditici? Què carai era allò? La gent no entenia res de res, però ara ja ho entenen, perquè els afecta els ingressos, els afecta la feina, afecta les condicions en què estudien els seus fills, afecta la possibilitat que vagin a una biblioteca perquè la biblioteca està a punt de tancar, interfereix directament en les seves vides. I ara sí que entenen què significa la crisi. I aquí és on som actualment. És un moment molt incert. No vivim el després d'una crisi, sinó que hi som ben bé al mig, on els inicis es poden analitzar i documentar amb certa precisió, però on encara no hi veiem el final, i les conseqüències no són gens clares. El que sempre recordaré és anar passejant pel centre de Cambridge un dia de setembre del 2007 i veure una cua de gent llarguíssima. Vaig pensar, per què feien cua? I després em vaig adonar que la cua la feien per entrar al Northern Rock, el banc que la nit anterior havia demanat ajuda al Banc d'Anglaterra davant la seva precària situació financera. Va ser el primer cop que presenciava la clàssica cua de gent que volia treure els diners del banc per por de perdre'ls. I què va sentir en aquell moment? Un cert neguit, preocupació, incertesa pel que passaria amb els estalvis de la gent, incloent-hi els meus. Probablement va ser, que jo recordi, el primer cop en tota la meva vida que em vaig començar a plantejar seriosament si coses que sempre havíem donat per fetes, com que els diners que dipositem al banc no perillen, són supòsits sense fonament. Em vaig començar a plantejar que potser no era tot tan cert i que aquell conjunt de supòsits que hem tingut tota la vida, com ara que les institucions com els bancs són institucions sòlides en què podem confiar, doncs aquests supòsits van quedar en entredit. La crisi s'ha metamorfosat. El que era una crisi aparentment financera el 2007-2008, un col·lapse del sistema bancari, la contracció del crèdit, s'ha convertit en una crisi política immensa, perquè els estats han acabat directament implicats en la resolució de la crisi financera i, per tant, la responsabilitat ha passat als estats i als governs. També hi ha una crisi social, perquè per poder complir les exigències a què s'enfronten ara, els estats depenen d'inversors privats i han de satisfer les condicions dels inversors privats. I per aconseguir-ho, han de retallar despesa pública i han de pujar impostos. I això té un impacte directe sobre les vides de milions de ciutadans normals que tenen la sensació que les seves condicions de vida estan amenaçades. I davant d'això responen amb ràbia, amb ressentiment i amb protestes. I un dels comentaris que més se senten tant a Grècia, la Gran Bretanya, Espanya com a Portugal és: ens demanen que paguem el preu d'una crisi causada per uns altres. És a dir, els banquers han provocat la crisi i ens demanen a nosaltres que en paguem la factura. Això és el que pensa molta gent. I tenen raó? Estan pagant la factura del que han fet els bancs? Fins a cert punt, sí.
És d'hipòcrites actuar de manera tan desproporcionada sobre una persona que ha robat una ampolla d'aigua que val 3 lliures amb 50 i no fer res contra algú que ha estafat milers de milions de lliures. Com a ciutadans, el que volem és un tracte just per tothom. Els governs i els polítics ara són a primera fila de la crisi i afronten reptes descomunals, atrapats per un pacte fàustic que lliga el seu destí a inversors privats, mentre que alhora s'exposen a la ira dels ciutadans que se senten traïts i injustament tractats. El que passa als carrers d'Atenes i d'altres ciutats pot ser tan important els pròxims mesos com el que passa als despatxos dels governs i dels bancs de Nova York, Washington, Londres, Brussel·les, Berlín i arreu del món. El més important que hem de tenir en compte, ara com ara, és la preocupació dels ciutadans que veuen com els estats atenen les institucions financeres internacionals, atenen els bancs d'inversió, atenen les companyies asseguradores, atenen els mercats del crèdit, les agències de qualificació com Moody's, però no atenen les necessitats dels ciutadans normals, i la desconfiança es va escampant. The distrust of anything governments or institutions do. That can have many different expressions. But this is at the heart of the problem. And we are finding empirically in all our analysis that that's what's going on. It's like, yes, there is the crisis, but it's not the traditional thing. There is a crisis, and there is a crisis of social services, and there is a crisis of employment, and therefore people are hit by the crisis. No, suddenly they see that all their life, when it comes into question, they don't have any instrument because they don't trust the guys that should be in charge of protecting them, of steering them out of the crisis, and then they are orphans at that point. And I think that element that you mentioned... A primera vista, sembla una crisi mundial. Afecta tot el món. Després, és mundial, però no és mundial. És fascinant. Actualment vivim en un món en què l'Amèrica Llatina, demà potser Àfrica, evidentment la Xina i l'Índia, són grans potències. Ja no vivim en una hegemonia purament dels Estats Units o dels Estats Units i Europa. I aquest és un aspecte molt important d'aquesta crisi. El que és clar, i per mi evident, és que molta gent avui dia té la sensació que no sap cap a on anem. Personalment no m'agrada aquesta idea que el sistema s'està ensorrant, que no sabem què és el sistema i que el sistema és un concepte molt abstracte. No, hi ha persones, hi ha actors, hi ha banquers, hi ha persones que viuen de les finances, hi ha persones que organitzen el sistema financer. Per tant, jo no diria que el sistema, un sistema abstracte, s'està ensorrant. La veritat és que no s'està ensorrant pas perquè s'ha recuperat molt ràpidament. No, crec que el que hem de fer és veure qui en són els actors. Molts de nosaltres coneixem gent que treballa en un banc, però no tenim una idea gaire clara de què és. I no tenim una idea gaire precisa de com fan els diners aquesta gent, del que volen, del que esperen de la vida. Qui són aquestes persones? Com viuen? Els antropòlegs ens podrien explicar com viuen aquestes persones, com treballen. Seria molt interessant. Quina idea tenen de la vida? En sabem molt poc de les classes dominants. I potser és per això que parlem del sistema. Quan no sabem exactament qui són els actors, posem un títol molt abstracte i general a allò que fan. I per això jo sóc del parer que hem de canviar la imatge d'un sistema per la imatge d'uns actors. Faced by failure of credit, they have proposed only the lending of more money. Stripped of the lure of profit by which to induce our people to follow their false leadership, they have resorted to exhortations, pleading tearfully for restored confidence. They only know the rules of a generation of self-seekers. They have no vision, and when there is no vision, the people perish. Amb la Gran Depressió hi va haver dues sortides. D'una banda, el New Deal als Estats Units. De l'altra, a Itàlia i Alemanya, el nazisme i el feixisme. I ara, és clar,
Veiem com neixen moviments nacionalistes. Veiem, esclar, gent que diu que hem de tornar a implantar mesures com el New Deal, que hem de pensar en Keynes, en mesures keynesianes, però el que és molt important és que tenim un moviment social nou, actors socials nous que volem, per motius diferents, trobar respostes diferents a aquesta crisi. Construction work on water conservation projects requires an immense number of skilled and unskilled workers, providing immediate employment for hundreds of those who would otherwise be on relief. Those who suffered because of the drought are now employed on projects designed for their own future benefit. Thus, the Works program answers the need of both the individual and the community. Hi ha un llibre molt famós en el món dels sociòlegs, escrit a començaments dels anys 30, que parla d'una ciutat petita d'Àustria que es diu Marienthal. És una ciutat petita que té una fàbrica molt important i un partit polític socialdemòcrata molt fort. I esclata la crisi. La gent perd la feina. Però no es tornen violents. Són incapaços de reaccionar. Estan com esgotats, per dir-ho així. I al cap de pocs anys, però això no surt al llibre, n'hi ha que es fan nazis i etc. En fi, que la violència pot arribar, però no necessàriament. No hi ha un determinisme automàtic entre crisi i violència. I avui dia no sabem què fer. Molta gent té la sensació que els seus fills viuran pitjor, en condicions molt pitjors. I no sabem què fer. Què passa quan perds tots aquests elements que donen un cert significat a la vida? N'hi ha que diuen, el món s'acaba, no hi puc fer res. N'hi ha d'altres que diuen, tinc una idea, la meva nació. I es tornen molt nacionalistes. N'hi ha d'altres que diuen, intentaré trobar dins meu els recursos per construir una nova vida a través de la meva subjectivitat. Hi ha respostes diferents en un moment que és cert que moltes persones tenen la sensació que alguna cosa s'acaba. En la feina que fem a Lisboa, desxifrem el nostre temps mentre el vivim. Profetitzem mentre desxifrem. Tots som molt conscients que la fi ens ronda. Per què, doncs, hem de dedicar una atenció especial a la crisi? Per què vam organitzar un grup que n'estudia les conseqüències? A mi em sembla que, inconscientment, ens va motivar la sensació que alguna cosa s'acaba. La sensació que aquesta crisi no és cíclica, sinó una de les moltes que, amb les seves potents interaccions, remodelen el paper històric de les nostres vides. Si penso en mi des d'un punt de vista històric, vaig néixer als Estats Units cap a finals de la Segona Guerra Mundial. Per tant, he viscut en el que podríem considerar el període més ric i més potent que ha viscut la humanitat pel que fa a sanitat, prosperitat i expectatives de progrés. No va ser només a Europa amb els 30 anys gloriosos, també van ser els anys de la postguerra als Estats Units. Per tant, com a mare, soc plenament conscient que els meus fills no viuran així. El seu temps històric serà diferent, no serà tan favorable. La majoria de nosaltres hem crescut identificant història amb progrés. Però jo crec que aquesta imatge de la història, com una línia que millora cada cop més, coexisteix amb una altra imatge de la història que és més aviat com la d'aquell que s'acosta a un estany i tira pedres a l'aigua. I cada pedra és un problema, una crisi, un sistema que no funciona o una cosa que es destrueix, ja sigui per un terratrèmol, un tsunami o un vessament de petroli al Golf de Mèxic. Constantment es produeixen episodis així en política, economia i medi ambient. I no s'arreglen. Creen ones que s'escampen i que es creuen amb les ones que generen altres problemes. I aquesta és una altra imatge de la història, com la d'un entramat de crisis. I no és la fi del món. No parlo de la caiguda definitiva de res, sinó de la sensació que hi ha una sèrie de problemes que se solucionen lleugerament, però que no acaben de desaparèixer. Hi ha un escapament.
una fuita de productes contaminants o tòxics i es continuen escapant. No es talla la fuita en el moment de l'accident. En el meu article ho anomeno l'apocalipsi que no cessa. El tenim a les nostres vides i va fent. Vaig proposar aquest curt de Guillerme Marcondes. Al curt hi surt un tigre que és clarament de joguina, perquè és un titella i es veuen els titellaires. És clarament artificial. I el missatge que em va transmetre era el de les conseqüències d'allò que els humans fan al planeta, que no es pot traçar una línia de separació. I també la sensació d'amenaça de la bèstia, aquelles dents enormes, aquella bèstia esfereïdora, però en realitat hi ha gent que mou aquesta bèstia. Per primera vegada en segles, excepte durant el període de les guerres, no veiem la llum al final del túnel. Tenim por del futur. Demà estarem pitjor que avui. I els mercats s'encarreguen d'anar-ho recordant. Aquesta por de prendre mal que s'ha instal·lat, que estan instal·lant, es fa forta. Ens fa tema al futur. Per tant, de fet, estem perdent la idea de futur. Perquè vostè és físic de professió. Sí, sóc físic nuclear. He presenciat tot aquest creixement de la tecnociència i tot el... I vostè creu que la importància de la ciència ha minvat? No, ben al contrari. El paper de la ciència encara és més important. Tots els instruments que tenim per sobreviure, com totes aquestes xarxes electròniques, els ordinadors, etc., tot es basa en la recerca. I en el futur encara n'hi haurà més, però quina mena de ciència? Quan la ciència va començar a ser tan important per l'economia, la ciència dels últims 400 anys, la ciència impulsada per la curiositat, va començar a ser arraconada. La ciència que tenim actualment no és la ciència d'abans, la que hi havia als llibres. És tecnociència. És una ciència, l'objectiu primordial de la qual és produir tecnologia. Hem alterat l'equilibri que hi havia entre el que hem construït i la resta del món natural. L'equilibri ha variat. És un problema molt interessant de la història. No tenim cap paraula per anomenar aquest canvi d'equilibri. N'hi ha que la busquen, que parlen de l'era de l'antropocè en un intent de posar nom a aquest canvi de l'equilibri. Jo en dic l'imperi humà, i com qualsevol altre imperi costa de governar. No es governa sol, però ara, com a espècie, dominem el planeta com mai. M'interessa la manera com la publicitat treballa per oferir una nova imatge de la crisi, com un obstacle inevitable en el progrés del capitalisme, en el fet que s'imposi als individus l'obligació moral i nacional de superar-la. Pels Estats Units no hi ha millor manera de restablir la confiança dels consumidors que convertir la crisi en una marca.
Al segle XXI, les marques fan molt més que publicitat. Van molt més enllà de la publicitat per determinar que la crisi era un fet inevitable. En altres paraules, que és un pas més en el progrés, en el gran progrés del capitalisme. I, per tant, el que els individus i consumidors han de fer és, individualment, no amb l'ajuda de l'Estat, ni del govern, ni de ningú més, sinó individualment, buscar la manera de rescatar no només la crisi, sinó de rescatar-se ells mateixos de la crisi. Estem en un punt en què les marques han trobat en la crisi una oportunitat per recuperar la confiança, per recuperar la lleialtat i recuperar el capitalisme. America, center of equal daughters, equal sons, all alike and good. I, en aquest sentit, la campanya de Levi's se centra en una ciutat de Pennsilvània, Braddock, que ha perdut el 90% de la població des del 2008, o des de l'enfonsament de la indústria metal·lúrgica dels Estats Units. I un dels anuncis comença amb un rètol de neó que fa pampallugues perquè està espatllat. Un rètol que diu Amèrica i que està mig enfonsat en una bassa. L'anunci comença així. I a la imatge final, el rètol d'Amèrica ja és a fora de l'aigua i està encès completament com si l'haguessin arreglat. I per aquesta campanya van fer servir poesia de Walt Whitman, una gravació envellida i nostàlgica de Oh, pioners, tot amb l'objectiu d'inculcar la idea que el poeta, el poema ho diu així mateix. Això és el que farem. Dominarem el món. Això és el que farem. Treballarem, no tenim por. Som forts, som poderosos i utilitzen tot això. El més interessant és que hi ha gent que va considerar que l'ús de Walt Whitman era excessiu. I per l'anunci següent, els de Levi's van anar a Braddock, Pennsilvània, a gravar persones reals. We were taught how the pioneers went into the West. La veu en off de l'anunci de Levi's és d'un nen i, de manera immediata, evoca innocència, puresa, aquella alegria i curiositat infantils. A long time ago, things got broken here. People got sad and left. Maybe the world breaks on purpose, so we can have work to do. El nen de l'anunci diu que s'ha trencat alguna cosa i que l'hem d'arreglar. I el que és sensacional d'aquest raonament és que no ha estat la cobdícia de les empreses, no ha estat la caiguda dels bancs, no han estat els bancs que han enganyat la gent treballadora. Només una cosa es va trencar. Per tant, desvincula totalment la crisi de qualsevol responsabilitat individual, institucional o estatal. Diu, es va trencar una cosa, i immediatament diu, i l'hem d'arreglar. I llavors parla de les fronteres. La gent diu que ja no hi ha fronteres, però tenim fronteres tot al voltant. Això és el que diu la veu en off. I així compara la crisi econòmica amb una nova frontera per tal de remodelar i tornar a definir aquesta crisi. People think there aren't frontiers anymore. They can't see how frontiers are all around us. S'aprofiten d'aquesta atmosfera de desastre post-crisi, de la por i la ràbia dels ciutadans, però també ofereixen un missatge de ressorgiment. La trampa és que aquest missatge de ressorgiment va dirigit al treballador individual, a ningú més. No parla de remodelació de les institucions, de reforma de les institucions ni de reforma de l'Estat. Va dirigit a l'individu. Tot depèn de l'individu. En aquests anuncis queda molt clar el que diuen.
I got a question for you. What does this city know about luxury? Huh? What does a town that's been to hell and back know about the finer things in life? Well, I'll tell you, more than most. You see, it's the hottest fires that make the hardest steel. Vaig veure l'anunci de la Chrysler de la Super Bowl mentre mirava la Super Bowl i és un homenatge a Detroit. I apareix el cantant de hip-hop Eminem i la seva cançó Lose Yourself. I l'anunci va exclusivament de la reconstrucció de marca. Busca renovar 3 coses. Renovar la imatge de la ciutat de Detroit, renovar la imatge de Chrysler, que era una de les 3 empreses automobilístiques més importants i una de les primeres de demanar diners al govern nord-americà per evitar la fallida, i renovar la imatge del capitalisme. This is the Motor City. This is what we do. Aquest vídeo ja ha tingut 12 milions de visites a YouTube. Quin cinisme i quina hipocresia. No és només que s'hagin gastat 9 milions de dòlars per fer aquest anunci després d'haver-ne demanat 15.000 milions de rescat, sinó que les indústries de l'automoció de Detroit han frenat, en general, la diversificació de l'economia a la zona. I aquest és un dels motius pels quals, quan han tancat, tothom s'ha quedat sense feina. Per què té tant d'èxit, doncs? Perquè parla de temps més senzills. Parla de refer el capitalisme com era abans. Apel·la a la nostàlgia. Diu, això és el que hem de fer ara. Come, my tan-faced children. Follow well in order. Get your weapons ready. Have you your pistols? Have you your sharp-edged axes, pioneers, oh pioneers? We debouch upon a newer, mightier world, varied world. Fresh and strong the world we seize. Pioneers, oh pioneers. Tot sembla indicar que hi haurà confrontacions greus, però no necessàriament. Jo diria que no hi haurà confrontacions violentes, perquè la gent ha entès una cosa. La política actual arriba als cervells de la gent a través vostra, dels mitjans de comunicació. Aquest és el punt clau. I una cosa que deslegitima qualsevol acció és la violència. Vet aquí perquè els governs sempre intenten provocar la violència. Jo crec que Europa està en un procés d'agitació social que s'anirà radicalitzant els pròxims anys, mesos i anys. En aquest procés, si no sorgeixen moviments d'esperança, sorgiran moviments d'odi. I, per tant, l'enfrontament entre la cultura de l'esperança i la cultura de la nostàlgia destructiva serà probablement la tendència més important del després de la crisi. Aquesta idea que no és una crisi sinó un engany, vostè hi està d'acord? Totalment. Hi ha un engany. Hi ha una crisi en termes econòmics, però de fet, aquesta crisi ha servit per augmentar el poder i els beneficis dels grups financers, que són, de fet, l'elit que mana a la nostra societat. Tots els grans bancs i institucions financeres van obtenir beneficis extraordinaris l'any passat. Però ara els governs pateixen una crisi fiscal. Els governs necessiten diners. I els bancs diuen, bé, per mantenir l'estabilitat, per no tornar a tenir problemes, no us en podem deixar. I a més, l'única manera que deixem alguna cosa a algú és que us comenceu a baixar sous, despatxar treballadors, retallar drets socials i eliminar el poder dels sindicats a les negociacions col·lectives. Per tant, en aquest sentit,
La part de l'engany sembla que es demostra empíricament, perquè els beneficis han pujat enormement. Certs bancs espanyols van batre el rècord de beneficis de la història el 2010. Però alhora s'han creat les condicions per atacar l'estat del benestar, els drets socials, el poder dels sindicats i, de fet, totes les institucions que fonamentaven la vida de la gent pel que fa a les seves necessitats bàsiques. Per tant, no crec que sigui necessàriament una conspiració organitzada per la classe capitalista, però al cap i a la fi l'han utilitzat així. O sigui que sí, a ulls de la gent, evidentment, és un engany. Jo considero que la globalització econòmica ha progressat a una velocitat tremenda, però que la política i els mitjans de comunicació s'han mantingut bàsicament nacionals. Per tant, tenim un capital mundial i tenim organitzacions nacionals i internacionals que miren de respondre a aquesta crisi causada pel moviment del capital de manera mundial. Crec que la confiança falla. La gent no es fia d'aquestes organitzacions. Veuen clarament que aquestes organitzacions són incapaces de resoldre la crisi i que els polítics i els governs ofereixen solucions nacionals a problemes mundials. I la gent no veu això. I el que la gent recorda està relacionat amb el nacionalisme. Encara que desconfiïn de les organitzacions nacionals, saben què és el nacionalisme. I els polítics són molt llestos. Juguen amb el concepte de nacionalisme. I els periodistes també. I quan hi ha una crisi mundial, els mitjans de comunicació ho redueixen a un enfrontament entre un estat nacional i un altre. Els grecs són titllats de dropos pels finlandesos, que creuen que són millors. I la culpa és sempre d'un altre. No és culpa nostra, és culpa vostra. I la retòrica que hi ha en aquests moments és molt lletja. La culpa sempre és de l'altre. La culpa sempre és del que és diferent de nosaltres. I crec que és per això que el nacionalisme ha crescut tant. I és interessant que el nacionalisme sigui tan popular encara que les institucions nacionals no ho siguin. Hyvät ystävät, tuli iso jytky! On tehty poliittista historiaa, hyvät ystävät. Te olette ollut tekemässä sitä. Tämä on yhteisen työn tulos. Meitä kohtaa nyt uudet haasteet. Me olemme valmiita. Me olemme nousseet pienestä, ilman suurta rahaa, suurella sydämellä, suurella työllä. Kaikkia tarvitaan, jokainen pääsee mukaan. Perussuomalainen Suomi on isänmaallinen, oikeudenmukainen. Tämä puolue on perussuomalaisten, naisten ja miesten puolue. La qüestió és saber si les organitzacions estan realment treballant. Si les organitzacions nacionals i internacionals intenten solucionar aquests problemes tan complicats. I la gent se sent perduda.
I potser tornen a les comunitats. Potser tornen als seus llocs d'origen. Potser creen les seves pròpies comunitats. Potser intercanvien opinions a internet o utilitzen les xarxes socials perquè creuen que en aquests moments no hi ha cap organització que representi els seus interessos. Per tant, sóc una mica pessimista. Però tots estem amoïnats i indignats pel panorama polític, econòmic i social que veiem al nostre voltant, per la corrupció dels polítics, empresaris, banquers, per la indefensió del ciutadà ras. Per milions de persones d'Europa i d'Amèrica del Nord, la crisi econòmica que va esclatar el 2008 ha sacsejat els fonaments de les seves vides. De cop i volta, ha començat a fallar la feina. El crèdit ha quedat restringit a uns quants. El consum s'ha reduït al que és essencial. Els serveis socials han patit retallades dràstiques i un núvol negre amenaça el futur dels seus fills. La pauta de millors expectatives per la generació següent s'ha trencat. I què ha passat a Espanya en resposta a la crisi? Doncs el més important que ha passat és el moviment dels indignats, que és un moviment espontani que va sorgir per internet, convocant la gent a manifestar-se una setmana abans de les eleccions municipals com a protesta contra la vacuïtat de la campanya electoral, protagonitzada pels partits conservador i socialista principalment, però també per la resta de partits que només parlaven d'ells i dels seus problemes. S'acusaven mútuament de la crisi, ningú proposava solucions i només buscaven eslògans per captar vots, sense portar alternatives reals i sense fer autocrítica per les polítiques fallides del passat. Al final de les manifestacions del 15 de maig, que és també el nom del moviment, 15 de maig, a Madrid i a Barcelona, un grup d'unes 20 o 30 persones van decidir acampar a les places més importants d'aquestes ciutats per parlar sobre què calia fer. Molt bé, ens hem manifestat. I ara què? I després de dormir a l'aire lliure i de parlar tota la nit, van començar a enviar missatges als seus amics. I l'endemà ja no hi havia desenes de persones, sinó centenars. I aquests centenars van enviar missatges als seus amics i l'endemà hi havia milers de persones. I allò va anar creixent. ¿Cuál se escucha más? ¿Cuál se oye más, este o...? Este. ¿El 1 o el 2? Pues usaremos el 2. I el moviment com a tal va començar amb una gran premissa. El més important és canviar les institucions polítiques que no ens representen. En aquest sentit, es van fer ressò de la percepció ciutadana que no tenim poder perquè els nostres representants no ens representen. I aquest és el sentiment predominant a tota Europa i, de fet, ara també als Estats Units, després de la crisi de confiança en Obama. I què ha passat a Portugal? El que ha passat és l'aparició d'un moviment que es diu Geração Arrasca, generació en precari, i que va ocupar els carrers. Però abans d'ocupar els carrers va ocupar les xarxes socials. Va néixer arran del que va passar en un moment determinat en un concert. Un grup que es diu De Olinda cantava una cançó amb un títol que es pot traduir com Estúpid que sóc, que explica la història d'una generació jove amb moltes esperances, però sense mitjans reals per fer-la realitat.
Primer, les xarxes socials van donar a conèixer la cançó. Després, els mitjans de comunicació convencionals, la televisió, la ràdio i els diaris es van començar a fer ressò dels esdeveniments. I al final ja teníem 300.000 persones als carrers de diverses ciutats portugueses. Hi havia una gran pancarta. La pancarta deia, anem a poc, perquè anem lluny. I hi havia aquella sensació que allò era un gran començament, un nou començament, el després. El després de la crisi no és només la devastació social, no és només la crisi política, no és només l'enfonsament de Grècia. El després també és una reconnexió entre la societat i el sistema polític. Aquesta idea que els partits polítics són eterns, que el sistema polític sempre és el mateix, és una idea interessada perquè la gent tingui por del buit polític. No obstant això, entre el moment actual de desconfiança total, de desafecció total amb el sistema polític i la construcció d'una nova forma de fer política, no de partits nous, hi ha una llarga transició històrica i durant aquest temps poden passar moltes coses perilloses. I, per tant, el que la gent d'aquest moviment pensa en aquests moments és... Bé, mentrestant, mantinguem-nos units. Confiem en els altres. Si ens mantenim units, crearem una nova cultura econòmica basada en la confiança, el respecte, la tolerància i la unitat. I a partir d'aquí, podem esperar. Perquè no necessitem que les institucions ens salvin la vida. Ja ens salvarem nosaltres mateixos. I a partir d'aquí tindrem temps de reconstruir les institucions. És una mica utòpic, però almenys dona una alternativa. Perquè l'altra alternativa és córrer a crear un partit nou els pròxims 6 mesos que acabarà sent el mateix perquè formarà part del mateix sistema. La qüestió, la gran qüestió, gira al voltant de l'Estat, sobre si l'Estat és una font de solidaritat que ajuda els ciutadans o està organitzat principalment per sustentar el sistema capitalista mundial. Ens hem de preparar per una situació que empitjorarà. I també pel fet que el centre del món ja no és Europa ni els Estats Units. El centre del món ja s'ha mogut. I això ens afectarà a tots. Ens trobem entre dues reaccions diferents. La de les persones que intenten tornar al passat i la de les persones que intenten descobrir com pot ser el futur. El que ja no funciona és el present. Per ningú.